Enhorabona a tots i a totes per haver fet aquesta aposta professional però alhora altruista de formar part del Departament d'Interior i Seguretat Pública com a voluntaris, bombers voluntaris i bomberes voluntàries, i incorporar-vos al sistema d'emergències i de prevenció i extinció d'incendis i salvament del Govern de Catalunya. Crec que aquesta és una aposta molt important que feu, que us vincula de manera clara amb el servei públic, amb aquesta vocació que teniu d'ajudar els altres i de millorar i enriquir el sistema d'emergències. Catalunya té un sistema, com bé sabeu, que és mixta, és híbrid, entre els bombers professionals i els bombers voluntaris. Aquesta és una molt bona aposta de país, crec que s'ha de reforçar, que s'ha d'enfortir, i per això mateix és tan important que tingueu aquesta formació que s'us dona des de l'àmbit de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. És una formació que són 300 hores de curs més les 200, un total de 500 hores, que es fa llarg, evidentment, però que també us prepara per projectar amb les millors garanties la vostra feina i la vostra contribució al sistema d'emergències de Catalunya.